Hola, bon dia. Si us sembla, abans de... abans de començar, disculparem a la companya Eva Maria Gajardo, que és qui havia d'estar aquí, però per un problema familiar no hi pot ser. Ella és la responsable del Secretariat Nacional d'Igualtat i Formació i, per tant, de què havia de fer ella. Amb el seu lloc ho faré jo, que sóc la Núria Soler Domingo, la vicesecretària general. Molt bé, doncs comencem. Avui el que fem és presentar un manifest sobre la situació de l'FP a Catalunya i quines són les demandes o les coses que nosaltres creiem que s'haurien de fer. La formació professional és l'estudi postobligatori que té més projecció en l'actualitat, per diferents raons, tant per la seva extensa oferta, hi ha més de 200 graus diferents, com pel fet de ser professionalitzadora, ja que capacita directament per a treballar i alhora permet continuar fins a la màxima especialització. La UGT de Catalunya és un sindicat històric. Aquest any complim 135 anys, que va ser fundat aquí a Barcelona, molt a prop d'aquí, a més, entre el carrer Tallers, on hi ha una placa que així ho reflecteix, i el Teatre Jovellanos. En aquella època, el 1888, hi havia uns índexs molt alts d'analfabetisme a la societat. Saber llegir i escriure era un luxe, no estava a l'abast de tota la població. I a la UGT de Catalunya, des del primer moment, es va ensenyar a llegir i a escriure, a generacions passades. Més endavant es va ampliar l'oferta formativa i també vam ajudar a facilitar l'accés a la universitat a les classes populars mitjançant beques. Com a organització sindical de les més representatives, des de la UGT de Catalunya reivindiquem els drets lingüístics. Els drets lingüístics són drets laborals. Igual que una persona té dret a que se l'atengui en la seva llengua, el treballador o la treballadora té dret a que se li ensenyi la llengua del país. Les persones treballadores no han de ser discriminades per raons lingüístiques. UGT va apostar en el seu moment per la immersió lingüística i, de fet, tenim una de les publicacions nostres que es diu Notícies de Llengua i Treball i en aquesta darrera, que la teniu aquí, a la portada, hi ha una entrevista amb la Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest curs 2023-2024, l'FP inicial ha batut rècords d'alumnat. Aproximadament s'han matriculat uns 152.040 alumnes, entre centres públics, més de 108.000, i centres privats, quasi 45.000. A més de 500 estudiants en cursos d'especialització i 100.400 en programes de formació i inserció. Així doncs, la FP ha crescut més de 8.000 alumnes respecte al curs anterior, mentre que el batxillerat n'ha perdut 1.656. I en canvi, els programes de formació i inserció n'han guanyat 200. Fins fa poc, l'any 2015, quan es va aprovar la llei 10-2015 de formació i qualificació professional, de 19 de juny, només es tenia present una part de l'FP, la inicial, que es cursava als centres del departament, dependents del Departament d'Educació, sense tenir en compte totes les altres FPs, és a dir, l'FP contínua i l'FP per l'ocupació. Avui en dia, tota l'FP està integrada i és complementària, amb passarel·les entre unes formacions més curtes, que són els certificats de professionalitat i que permeten cursar-ne altres de més llargues, que són els cicles formatius. Bé, estem avui aquí, doncs l'UGT i Plataforma per la Llengua, perquè volem denunciar amb un manifest conjunt en què volem fer un pla de xoc pel català a l'FP, una anomalia que és en el currículum de formació professional no s'imparteix cap hora d'aprenentatge de la llengua catalana, ni en la reglada ni en la no reglada. En la formació del Servei d'Ocupació de Catalunya tampoc, ni tampoc en el Departament d'Educació. Considerem que aquesta situació és anòmala, com deia, i és urgent revertir-la. La llengua, a més de ser un vehicle de comunicació, és el símbol que identifica i cohesiona un país
la seva cultura i la seva gent. És per això que una llengua útil i funcional requereix un compromís social que inclogui no solament el govern, sinó la societat catalana, les seves entitats, associacions, com per exemple Plataforma per la Llengua, les organitzacions sindicals, com per exemple l'UGT, i per tant, que tots els representants que estiguin legitimats, els treballadors i treballadores del nostre país. Per afrontar els reptes del segle XXI, la societat catalana necessita proveir la seva població que estigui ben formada, ben remunerada, digitalment alfabetitzada i amb unes competències lingüístiques sòlides que atenguin la demanda i el dret de la societat catalana a ser atesos en català. A la plataforma treballem perquè poder viure plenament en català i necessitem doncs, que els treballadors i treballadores puguin treballar en català perquè es compleixi doncs, aquest dret. Per tot això, les entitats signants exigim als diferents departaments de la Generalitat de Catalunya la implicació i la gestió dels estudis d'FP amb uns punts que ara us traslladarem, com ho deia, doncs, corregir aquesta anomalia de que no hi hagi cap hora de llengua catalana a l'FP actualment a Catalunya. Bé, ja jo sóc el Jesús Martín, sóc el responsable de formació professional de la Federació dels Serveis Públics i que engloba també educació. A més, doncs, represento a UGT a diferents ens relacionats amb la formació professional, per la qual, com seria, per exemple, doncs, la Comissió Rectora o el Consell de l'FP de Barcelona o el Consell Català de Formació Professional, per la qual cosa aporto coneixement sobre el tema. Voldria dir que jo vaig començar la meva activitat docent com a professor de català a un institut de formació professional, cosa que ara ja no és possible. Ara, avui dia, dissortadament, el currículum no contempla l'ensenyament de la llengua catalana com a tal. Llavors, hem d'aprofitar aquesta oportunitat d'ordenació del currículum que s'ha de fer partint del que estableix la LOMLOE i demanar al govern català que compleixi amb la societat catalana i inclogui mòduls d'aprenentatge del català sense distinció perquè el currículum ho permet. Per tant, aquesta reforma ha de ser una oportunitat. Hem de restablir la normalitat que va ser furtada l'any 1990 amb la LOMSE. Per tant, aquest és el primer punt la primera petició del nostre manifest, diu la reforma del currículum de tota l'FP per poder incorporar l'ensenyament de català. Com bé ja sabeu, hi ha hagut un increment de més de 2 milions de persones des de la darrera campanya de normalització lingüística, que si bé recordeu, estava lligada a Som 6 milions. Doncs actualment som 8 milions i d'aquests 8 milions la majoria doncs, provenen de terres alienes a la nostra, i per la qual cosa han vingut la majoria amb edat adulta i no han estat escolaritzats en llengua catalana, amb la qual cosa si se'ls incorpora al nostre sistema educatiu i formatiu per l'edat que correspon, en finalitzar aquell estudi no tenim cap tipus de garantia que hagin assolit els nivells que haurien de tenir de competència lingüística que requereix la nostra societat. Nosaltres apostem per una societat moderna, puntera en Europa, i per tant hem d'apostar perquè l'ensenyament del català també s'inclogui en els cursos del Servei d'Ocupació de Catalunya. Aquest seria el segon punt important de les nostres demandes. Llavors el SOC arriba a una franja de la població que està fora del sistema educatiu del Departament d'Educació, per la qual cosa nosaltres, com a sindicat de persones treballadores, demanem que tota la societat pugui tenir l'ensenyament en català i sense cap tipus de discriminació pel seu origen. Per aquesta raó, el tercer punt del manifest el que demana és que hi hagi una actuació interdepartamental. Si la llengua i la formació no és simplement
responsabilitat d'un departament o dos, és de tot el govern, que de manera col·legiada i a través del Departament de Presidència ha de saber combinar tota la normativa i facilitar que tota la població, sense exclusions, pugui rebre un ensenyament de la llengua nacional. Per la qual cosa, la tercera petició es centra en que el govern, a través de Presidència, Treball, Universitats, aquí el paper d'universitats és importantíssim, perquè per arribar a les nostres peticions el que necessitem són professors de català. Llavors, les universitats hauran de facilitar que hi hagi més professorat de llengua catalana. Com? Ja ho he expressat en més d'una vegada en nom d'UGT, creant un grau específic de didàctica de la llengua. Hem de facilitar que la nostra pròpia ciutat sigui catalanitzada. I la millor manera de fer-ho és a través d'un professorat de llengua catalana competent. Avui dia qualsevol està donant classes de català i això no ens ho podem permetre. En quart lloc, amb la llei de 2015 que abans es referien les nostres companyes, es va fer una modificació substancial de l'ordenació de la formació professional i es va crear l'Agència Pública de la Formació Professional. Llavors aquí fem una crida que l'agència, a l'hora de dissenyar el que ha de ser el mapa escolar de Catalunya, el mapa formatiu i el disseny de l'oferta, contempli també en quina situació lingüística es troba aquella població en concret per si s'han de reforçar o no les matèries de llengua catalana. Nosaltres volem que hi hagi una actuació integral. I per arrodonir-ho, el cinquè punt crida a que el Consorci per la Normalització Lingüística atengui a tota aquella població que no té cap nivell de llengua catalana. Si l'entorn de les nostres persones futures formadores i formades no té una relació directa amb la llengua catalana, difícilment podrem assolir els nostres objectius. Per tant, demanem que el Consorci treballi col·legiadament amb la resta de departaments que tinguin algun tipus de relació i que evolucioni. El Consorci del segle XXI no té res a veure amb el del segle XX i, per tant, hi ha d'haver una remodelació que el govern ja s'encarregarà de fer-la. Passo la paraula al company Marc. Bé, bon dia. Jo sóc el Marc, responsable d'Educació i Universitats de Plataforma, i continuem amb els punts que demanem. En sisè lloc, el que demanem, com ja ha assenyalat el Jesús, és que si demanem aquesta inclusió de la llengua catalana en el currículum, doncs caldran efectius per poder-la ensenyar. Sabem que ara mateix hi ha un problema de professorat de català, és a dir, en manquen molts, molts no es cobreixen, hi ha difícil cobertura cada dos per tres, els estudis de filologia catalana cada cop són menors, és a dir, hi ha menys demanda, s'inscriuen menys alumnes, i és sorprenent perquè després en el mercat laboral els filòlegs ara mateix van buscadíssims, bueno, anem, perquè jo també ho soc, anem buscadíssims, no? Aleshores, no s'entén que hi hagi manca de professors. Llavors, si realment demanem aquesta inclusió en el currículum, doncs és lògic que també s'actuï al Departament d'Universitats. Per tant, demanem que sigui àgil per crear alguna cosa, alguna solució màgica a aquest problema, perquè no és això, falten efectius. No? Aleshores, caldria, com diu el Jesús, crear un nou grau de didàctica de la llengua o oferir més places en els màsters de secundària i FP, perquè clar, és secundària i prou, doncs hauria de ser secundària i FP. Bé, llavors, en setè lloc, el que demanem també és la modificació del decret que ara mateix té sobre la taula el Consell Escolar de Catalunya, que fa referència al règim lingüístic que desplega el títol 2 de la LEC. Aquest decret, que per cert ja també era hora que el fessin, perquè fa 14 anys que la LEC
diu unes coses però mai no s'havia complert res, i ja que estem, doncs ho diem i ja ens en felicitem. En aquest cas, en aquest decret, hem observat tant UGT com Plataforma que no fa que la formació professional queda absolutament arraconada, i fins i tot ja, com assenyalem al manifest, un article que és el 5.3 apartat B, que hi ha una frase que és molt perillosa segons com la interpreti, i ja sabem que les interpretacions no ens solen ajudar gaire. Aleshores, en aquest cas, doncs el que demanem és que s'esmeni urgentment aquest apartat, perquè aquesta idea de que el català, el nivell que sigui necessari, clar, què vol dir això? El que es dedica a la construcció només haurà de saber què vol, què és rajola i què és d'allò, però després sí, no sabrà dir, no sabrà anar a demanar un cafè amb llet. És que és absurd, això. És a dir, aquesta frase, si la portes a l'extrem, és ridícula. Per tant, entenem i sabem que això prové d'un article també de l'article 11 de la LEC, que ja ho especifica, i aquest decret simplement el que fa és expressar la mateixa idea en paraules diferents. És absurd. Llavors, o bé es va més enllà i es desplega bé el que diu la LEC, que és perfectament possible que així es faci, perquè de fet un decret el que ha de fer és desplegar una llei, per tant hauria de concretar una mica més què vol dir això d'aquest nivell de llenguatge específic, que en realitat és el que ens interessa, és a dir, que un metge, per exemple, doncs sàpiga que és un bisturí, que és una, no, qualsevol malaltia, que tingui un llenguatge específic en català. És que és ridícul que un personal d'infermeria o de metges que estan fent cicles formatius, que se'n fan moltíssims i que molta gent opta per aquesta via, no tingui aquesta formació de vocabulari específic. Per tant, és això el que demanem, no? I per tant, en aquest decret, aquest marc legal ha de preveure tot això, i per tant hauria de desplegar més això. I a banda d'aquest decret, que per això també la urgència de fer això, no? Perquè el Consell Escolar ha d'emetre un dictamen d'aquí 2 o 3 setmanes, per tant, per això també estem aquí justament avui, per aquesta urgència. A banda d'això, com deia el Jesús, també s'haurà de modificar el decret curricular de la formació professional. Per tant, també s'haurà d'indicar en aquest currículum, doncs s'haurà d'inventar aquests mòduls que deia el Jesús o el que sigui, no?, per incorporar. És a dir, el que demanem també en aquest 7è punt és aquest ajustament del marc normatiu, no? En el cas del punt número 8, el que demanem és que en aquest nou reial decret que es va aprovar ara aquest estiu, el 18 de juliol, el que ha fet també és reduir les hores de formació a l'aula i augmentar les hores de pràctica. Són en aquest sistema que se'n diu FP dual, no? Aleshores, el que ens amoïna és que amb el fet de reduir més hores a l'aula i que l'estudiant passi més estona a l'empresa sense a sobre tenir aquests estudis de català que pugui després aplicar, no?, a l'empresa, perquè és que a més és això, no sé si ho hem assenyalat prou, però a banda de que no s'ensenya el català com a assignatura, tampoc es fan les classes en català, que això també és una demanda que fem en el manifest, és a dir, també s'haurien de fer les classes en català, tal com diu el títol 2 de la LEC, que el català ha de ser normalment vehicular a tot arreu, per tant, a la formació professional també, i això també és una cosa que s'ha de solucionar. Doncs en aquest cas, si es fa català i les classes es fan català, és lògic que després l'estudiant, quan vagi a fer les pràctiques, doncs pugui desenvolupar la seva activitat formativa de pràctiques en català, no? Per tant, aquí també el que demanem és que el teixit empresarial s'impliqui, doncs, en això, i doncs, en les condicions de les pràctiques o el que sigui, no?, s'inclogui aquest fet lingüístic, no?, que es tingui en compte, perquè després és el que ens trobarà, doncs, la realitat de quan desenvolupes un ofici és aquest, no?, que has de dominar la llengua per garantir els drets lingüístics, no? Per tant, doncs això és el que demanem. Aleshores, en nou lloc, per demanar que no quedi, i com sempre, doncs demanem que es reforcin els recursos en les aules d'acollida, que ja sabem, doncs, que estan absolutament infradotades darrerament en els darrers cursos. Ja ve de lluny, això va començar el 2004 amb el Pla LIC, amb molts recursos, moltes aules d'acollida i tot fantàstic, però hi va haver una retallada espectacular, es va reduir, no sé si a 3 o 4, no?, les dotacions d'aules d'acollida, la immigració va continuar i ara avui dia s'està recuperant, però a un ritme molt lent, i la situació demogràfica, doncs, és la que mana, i
clarament en els centres manquen recursos d'aules d'acollida, no? I per tant, en la FP doncs, cal el mateix, eh? És a dir, no, com ha explicat el Jesús, hi ha molta gent que ve de fora, que opta també per formar-se aquí, i per tant aquesta gent ha de tenir també les mateixes oportunitats. Per tant, o reforcen les aules d'acollida també en els centres de formació professional, o això ho entoma el Consorci, no? Com deia també el Jesús, o el SOC amb les seves formacions, no? Que també ho diem al punt 2, amb el tema aquest dels nivells. Per tant, s'ha de solucionar d'alguna manera, no? Per tant, nosaltres demanem que es reforci les aules d'acollida, perquè és un clàssic, no? I per tant, doncs, no desaprofitem l'ocasió per demanar-ho, però que s'entengui que no és una cosa totalment aïllada, sinó que és per aquest motiu que ho demanem, eh? I en últim lloc, el desè punt, també pot semblar una mica estrany que demanem això i pot quedar desvinculat, però la raó són les dades, eh? És a dir, nosaltres el que demanem és que el govern estudiï la possibilitat d'augmentar l'obligatorietat dels estudis fins als 18 anys. Per què? Perquè les dades el que ens diuen és que gairebé el 17% dels estudiants deixen prematurament els estudis i una dada encara més preocupant, els estudiants que opten per l'FP del cicle mitjà, no? És a dir, els que no fan batxillerat fan una altra cosa, doncs el 46,1% abandona. Eh? I per tant, tenim doncs, un munt de gairebé la meitat, no? Dels estudiants que s'apunten a un cicle formatiu de grau mitjà que abandonen. No? I per tant, això doncs, ja dona una precarietat, no? A tot plegat, i per tant, doncs, demanem que el govern estudiï la possibilitat d'ampliar aquesta obligatorietat dels estudis per poder garantir una millor formació i, per tant, una millor atenció en el món empresarial, el que sigui. No? Vull dir, tot això entenem que tindria un impacte també en lingüística. A vegades, quan tu fas política lingüística, has de tenir present que tot és molt transversal i a vegades hi ha coses que poden semblar que no tenen res a veure, però tenen un impacte amb la política lingüística. No? I en aquest cas, considerem que això doncs, podria tenir un impacte. I ja per acabar, que dintre d'aquest punt 10, també per demanar que no quedi una reivindicació històrica, que UGT també l'ha demanat moltes vegades, i nosaltres també fa temps que ho fem, és que aquest 6% del PIB que estipula l'ELEC que s'hauria d'invertir en educació, doncs que s'inverteixi. No? És a dir, en el fons el que volem dir amb això és que tot aquestes demandes que tenim impliquen recursos, eh? I no és fora de lloc assenyalar que el sistema educatiu està super infradotat i que la LEC estipula molt més del que s'està invertint. Ara no us vull dir una xifra i no vull que surti el titular una xifra equivocada, però voltem al 3%. O sigui, pràcticament hauríem de doblar els recursos en educació segons la LEC. Per tant, és urgent que això també es compleixi, aquesta part de la LEC. Moltes gràcies. Bé, no, jo no m'he presentat quan he parlat, soc la Ruth Carandell, soc la directora de la Plataforma per la Llengua i voldria acabar, ja que hem parlat doncs, de recursos públics, hem parlat de cohesió social de la llengua, hem parlat de drets laborals, perquè la llengua són drets laborals també, d'evitar discriminacions a treballadors de primera i de segona que tinguin una formació doncs, que els hi tregui oportunitats a la seva inserció laboral i a l'hora doncs, de dotar doncs, aquests drets dels ciutadans a rebre doncs, i poder viure plenament en català, volem fer una crida a totes les entitats, associacions, les empreses, els representants dels treballadors, els sindicats, doncs, perquè també s'assumin aquest manifest i col·laborin doncs, amb demanar doncs, la implantació d'aquest pla de xoc, perquè el que volem és l'FP en català, perquè la llengua és un dret laboral.